de fer doncs, és a inaugurar, encara que més d'un ja porta voltes i voltes. Però bé, volíem fer una miqueta d'inauguració perquè també tindrem l'oportunitat de comptar amb dos convidats especials. Aquí a la meva dreta tenim el Manel, que de fet el Manel ha estat un dels dissenyadors i dels que ha dut a terme aquesta obra, per tant que li estem eternament agraït, i ell de fet des del primer dia ens ho deia. Penseu que tindrà una rebuda molt àmplia, i així ha estat. A més, el Manel, ara quan acabem, ens farà doncs, unes voltes de demostracions amb el seu company, i també ens explicarà a la mainada, i a no la mainada, també als adults, de quin és l'ús d'aquest pump track i sobretot de com podem fer un bon ús. A més, també del Manel ens acompanya l'Igo amb el monopatí, que també ens farà una demostració de com utilitzar aquest pump track amb el monopatí. I així d'aquesta manera veiem que no només és per un mitjà de transport, sinó que hi ha múltiples varietats. Res, el que diem sempre, ara tenim una nova instal·lació esportiva exterior aquí al municipi i ara entre tots ens queda cuidar-la, fer-ne un bon ús, perquè així d'aquesta manera doncs podrem anar creixent com a poble. Fins aquí, i ara us deixaré unes paraules amb el Manel, que ens explicarà com continuarà aquest acte. Començaré doncs agraint a l'Ajuntament de Puig-reig que hagi fet aquesta aposta, que hagi apostat per aquest tipus de circuit d'instal·lació per tots els esports de lliscament, de rodes. Jo vinc del món de la bici, però m'encanta veure el pump track com està ara, no? Ple de patinets, bicis, nens petits, gent més gran, i skates, surf skates. I és que realment està fet per això, per disfrutar. Tots els que hem construït això aquests dies hem estat molt a gust aquí a Puig-reig i hem aconseguit crear el circuit que havíem predissenyat, no? que us reunís aquestes característiques, que el disfrutés tothom. I ara una mica el que farem doncs, per continuar amb aquest acte d'inauguració serà fer un parell d'activitats que ens serveixin doncs, per treure-li el màxim de suc a aquesta instal·lació que ha de servir perquè la disfruteu durant molt de temps.
més a poc, quan hi havia gent, ens esperem, sí? Només adelantem si ho veiem clar, que no molestem a ningú i hem de tenir paciència. Per tots, el pam track és per tothom. Sempre en la mateixa direcció. Si un dia veniu sols i no hi ha ningú, el podeu provar al revés, però si hi ha un altre nen, tots en la mateixa direcció, d'acord? ¿Vale?